Tot i la pluja de diumenge, els voluntaris i aprenents del programa Voluntariat per la Llengua es van reunir al Centre Cultural del Casino de Manresa en el marc de la jornada d'Estens en Llengua de la Llum. Un punt de trobada per a aquelles persones que ja participen o que volen conèixer en què consisteix el Voluntariat per la Llengua. Aquesta iniciativa organitzada pel Centre de Normalització Lingüística Montserrat té per objectiu acostar al català a aquelles persones que no el parlen però que el volen aprendre. I el funcionament és ben senzill. Es posen en contacte una persona catalanoparlant i l'aprenent i mantenen una conversa en molts casos relacionada amb la vida quotidiana. A vegades tenim molts aprenents que ja saben el català però no l'utilitzen perquè no és necessari, perquè s'han acostumat a utilitzar el castellà i aleshores els falta aquella empenteta que els proporciona el voluntari per dir, doncs vinga, m'hi atreveixo i a més és que resulta que ho faig bé i me'n surto. L'Antonio és un dels participants que ha decidit aprendre català i ha trobat en el Voluntariat per la Llengua una bona solució per perdre la por a l'idioma. Quan jo arribava on havia gent parlar català, giraven l'idioma i parlaven castellà. No podia practicar. Clar. Si ell haguéssim parlat català, jo m'hauria d'haver forçat. En canvi, no m'he forçat gaire i ara no vull parlar. Aquest intercanvi no tan sols beneficia l'aprenent, sinó que el voluntari, que en molts casos manté trobades amb persones d'altres països, també li permet conèixer altres cultures i maneres de pensar. L'intercanvi és una experiència molt interessant, aprens coses del país de la persona, si és que es dona l'ocasió i t'interessa, i bé, et sents útil i et sents que ajudes a promoure la llengua i que ajudes aquestes persones que tenen un interès per aprendre-la. En aquests moments a la comarca del Bages hi ha una cinquantena d'intercanvis. Alguns d'ells s'han trobat al Centre Cultural del Casino coincidint amb les festes de la llum. I per què no una bona excusa per parlar del misteri que envolta la llegenda de la llum.